Continuem a la 48a edició de la Fira del Llibre de València per presentar l'últim treball de Ferran Torrent, Caminaràs entre elefants, un retrat de Mònica Oltra, la portaveu adjunta de Compromís a les Corts Valencianes i que ha sigut publicat per Columna. Ferran, benvingut. Gràcies. Com va sorgir la idea de fer este Caminaràs entre elefants? Va sorgir d'una idea meua, perquè no és una idea de l'editorial ni de Compromís, no va ser exclusiva meua. Jo no coneixia Mònica Oltra, però em va crear atenció que una dona amb la seva empenta s'havia convertit pràcticament en l'única oposició al paper que hi havia. Com ha sigut el procés de treball? Pues bé, simple. Vaig parlar amb una gent de Compromís i dic, escolta, arregleu un dinar amb ella, home, primer consultar-li a ella, si vol, fem un dinar, ens coneguem i això, i bé, llavors vam fer un dinar i que hi havia una persona de Compromís, ella i jo, ahir parlàrem les coses i això, ella estava d'acord, jo també, i no res, ja. I a partir d'ahir ja va arrencar el llibre. Realment és una llarga conversa en Mònica, sí, no? Sí, hi ha de tot. Hi ha conversa, hi ha restaurants, hi ha el Gran Casino de València, és a dir, és que el que no volia fer un llibre a l'ús típic és que se fan sobre polítics, entens? Comença quan naix, no. Quan naix no m'interessa, vull dir, pot ser en un moment determinat i com naix, que naix en Alemanya, va estar 15 alemanys, vull dir, el que no volia és fer un llibre cronològic tampoc, perquè hi ha gent que se podia saltar etapes, entens? I dir, no, puc començar en sa casa, de repente estem en el casino, després estem en un restaurant, després estem en el seu despatx, ja està. Quantes hores de treball, quantes hores de conversa amb Mònica? No ho sé, la veritat, no ho sé, moltes, perquè a més és molt complicat per a l'autor, perquè tot no pots posar-ho, perquè clar, ella està parlant, lògicament, i tu has de sintetitzar, resumir la idea bàsica del que està dient, no? Per no fer-ho llarg i això, jo he intentat que el llibre es consiga un poc les meves novel·les, no? Que intenta que quan, des del primer full fins a l'últim que no se ho deixen, no? I efectivament així n'està resultant, no? La gent em diu, se fa curt i tal, diu, bueno, pues preferís que es faci curt a que es faci llarg, no? T'ha sorprès el personatge o has trobat en el personatge de Mònica? No, no m'ha sorprès, però no per ella, perquè ho arriba a una certa edat que ja la sorpresa és difícil, però bueno, jo crec que és molt interessant perquè la gent coneix la cara B, no? O l'altra cara de Mònica Oltra, que habitualment no la coneixen, no? Què pot descobrir el lector? Què creus que li cridarà més l'atenció al lector d'aquest personatge, pues de la personalitat política i la trajectòria de Mònica Oltra? El que t'estava dient, vull dir, no vaig a dir-ho perquè això ja no t'interessa, no? Perquè ho vull dir, a la cara que no es coneix, perquè, clar, l'interessant del llibre és això, si vas a explicar el que diuen els diaris ja no va falta, no? Vull dir, ja està explicat de Mònica el que diuen els diaris, que també està, evidentment, les seves opinions sobre, per exemple, Juan Cotino, que ara està tan de moda, no? Però sobretot l'altra cara que, com deia, pues, no ho puc dir-ho perquè si no la gent ja no t'interessa en comprar el llibre o llegir el llibre, i això és interessant, vull dir, que darrere hi ha una altra hi ha una personalitat i això, el seu ambient familiar, les seves preocupacions, diguem-ne que mai se li han plantejat, i al mateix temps, claro, com a mesura que ha fet el llibre estaven passant coses, no? Per exemple, pues, l'assalt al supermercat de Sánchez Gordillo, bueno, que no opines, no? Mm. Clar, s'anava produint a mesura que anàvem fent el llibre, no? I després n'hi ha altres coses que no apareixen perquè el llibre es va tallar en novembre perquè s'havia d'entregar i això per publicar a partir de març, no? Realment és un treball atípic perquè normalment quan se fa un llibre d'aquestes característiques sempre o és un personatge que ja està retirat de la vida política o aquesta llarga conversa sí, que ja té un caràcter més reflexiu però no al fil de l'actualitat i que estiga viu. Per sí, això no, i a més el que molesta d'aquests llibres és que sempre són, diguem-ne, t'ho diré en pla molt senzill, una llepada, no? No, a mi no m'interessa, jo la poso en contradiccions, la descontextualitze, intente posar-la entre l'espasa i la paret, que se mulle, ella té opinions contràries al feminisme habitual, vull dir, entens? Vull dir, sobre el nacionalisme, a mi el que m'interessava és fer un llibre, no fer una apologia d'ella, posar-la entre l'espasa i la paret i traure els seus defectes també d'alguna manera i també les seues virtuts, lògicament. I on ve el títol, este caminarà entre elefants? Doncs ve justament el dia que començàrem, en aquella setmana es va produir l'anècdota, per alguna forma, del Borbó matant l'elefant en la seva querida i això, no? Llavors el que vas fer no ve d'ahir, ni molt menys, perquè la meua, diguem-ne, dinàmica de començar de fer un llibre és primer la idea i immediatament el títol. M'ha passat en tot, en
en totes les novel·les menys una o dos, no? Mm. Però sempre és la dinàmica meva de treball. Jo ja estava i vam pensar, o sigui, ara la gent pensarà que és això, no, no té res a veure. L'elefant és un animal molt noble, però que si tu vas al mig caminant amb tres, entretigant-me la manada d'elefants, si algú es desvia una miqueta i t'ha aixafat, ha fet pols, no? Ara ja està caminant entre elefants, no? En aquest sentit. Una bona metàfora. Sí, efectivament. Què hi ha en l'ordinador de Ferran Torrent en aquests moments? Tornes a... Estàs segut un... Molts dubtes. Un termig, sí, una cosa anècdota, sí, sí. I ara continues la narrativa. No? Esperen estiu començar una novel·la, però encara no sé. Tinc dos o tres idees i ja veurem per quina me decidís, no? No, pues de moment se quedem en este caminaràs entre elefants. Ferran, moltes gràcies per haver compartit aquests minuts amb nosaltres i molt d'èxit en els teus projectes. Molt bé, moltes gràcies.